I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Així de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa patrocina este informatiu. L'alcalde de Gandia demana una reunió amb el conseller de Sanitat per a solucionar el tancament dels consultoris de Beniopo i Benipescar. L'urbanització Aulla Blanca 4 d'Oliva es podrà concloure després de 20 anys. quasi una setmana després de l'anunci del tancament dels consultoris auxiliars de Beniopo i Benipescar, a Gandia, la Conselleria de Sanitat no s'ha mogut gens de la seva pretensió inicial. I això que totes dues barriades estan en peu de guerra. I les protestes dels veïns són cada vegada majors. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha fet seu a la demanda dels usuaris per a que no es tanquen els consultoris de Beniopo i Benipescar, raó per la qual avui mateix ha sol·licitat una reunió amb el conseller de Sanitat, el que demanarà que reconsidere la seva posició en aquest tema. L'alcalde de Gandia assegura que posaran les coses fàcils en esta reunió, però que ha de prevaler els interessos dels usuaris d'estos consultoris. Per això, Prieto indica que està disposat a comprometre d'una forma més decidida l'Ajuntament de Gandia en el manteniment d'estos consultoris, encara que siga una competència que en principi depèn de la Generalitat. Jo pues crec que el conveni és el marc per a recuperar el servei, per a eh, arribar a l'acord, per a fer que aquest acord culmine en un servei eficaç i que aquest servei es se continuï prestant per als veïns de Beniopa i de Benipescar i dins d'aquesta petició d'acord i d'aquest conveni que fins ara ha permès la gestió d'aquests dos centres auxiliars, l'Ajuntament, com us dic, està disposat a parlar de tot per a fer les coses fàcils, per a fer que l'acord sigui fàcil i puguem arribar a un bon enteniment sobre este asunto, tant la primera tinent d'alcalde, la nacionalista Alicia Izquierdo, com ara la regidora de Sanitat, Lidovina Gil, han assenyalat que els criteris tècnics o econòmics no han d'estar per damunt de les persones i el seu dret a una sanitat de qualitat. Pensem que el que no es pot fer és que sols els criteris economicistes i tècnics han de prevaldre a l'hora de decidir sobre el benestar, sobretot de les persones. El que estem demanant són uns serveis públics de qualitat i de proximitat. Perquè s'obliga a un espai nou sanitari no hem de reduir altres espais que tenim. Uns espais que són bàsics i són vitals, però que són els dos, eh, els dos barris de, Ravali, eh, de, perdó, de i de, i de Benipescar. Dos espais que fins a aquests anys s'estan donant una atenció pròxima, que és el que és el metge de família. L'onzena edició de la Fira del Motor de Gandia registra 11 milions d'euros en vendes, una xifra rècord i que consolida este escaparat automobilístic en la ciutat. Durant el cap de setmana de fira, del 3 al 5 de maig, es van vendre 275 vehicles nous, 86 d'ocasió i 39 motos. Xifres que van augmentar durant les dues setmanes següents de la finalització d'aquest esdeveniment fins a arribar a un total de 468 cotxes i 91 motos. Tant la ciutadania de Gandia com els visitants d'altres comarques han deixat amb això 11 milions d'euros a la ciutat y son millones que es una barbaridad son sí. parlant soles de facturación en automoción, en coches, pero no parlen de la facturación en tendes, en les botigues, en en el restaurants, en el heladerías, cafeterías, totes de entramat que que durant durante este de semana. Que sería interessant de cara a futures ediciones poder intentar aconseguir aquestes dades. L'onzena edició també ha consolidat la seva aposta per la sostenibilitat. Els vehicles d'etiqueta Zero i Eco han suposat un 37% de les vendes. Entre ells, els models híbrids han sigut els més elegits. Després de 20 anys i tot un any de gestions administratives, s'ha aprovat la liquidació definitiva de la urbanització Aigua Blanca 4 i ja s'ha notificat als propietaris. El compte de liquidació és un document administratiu que forma part del projecte de reparcel·lació del sector que determina el repartiment de les despeses de les obres d'urbanització entre tots els propietaris. Des de l'aprovació de la reparcel·lació, fa quasi 20 anys, fins avui, hi ha hagut tota una sèrie d'actuacions per a poder traure a la llum una urbanització carregada de problemes i sofriments per als propietaris i que ha implicat les corporacions municipals durant més de dues dècades. Per a concloure les actuacions sobre aquesta urbanització, calia aprovar aquesta liquidació definitiva del compte de liquidació. Aquest document determina la devolució d'ingressos als propietaris del sector per un import d'uns 92.500 euros. Ara s'iniciarà els tràmits per efectuar aquesta devolució. L'espai baladre de la platja de Gandia cull i el festival Cortuns Gandia Friquideis, primer salomanga de la ciutat. L'esdeveniment se celebrarà este dissabte 25 i el diumenge 26 de maig, en horari de 10 a 21 hores, i comptarà amb més de 25 activitats per a tots els públics, 50 convidats, 40 artistes i diversos jocs de menjar asiàtic. Es tracta del primer saló del manga que se celebra a Gandia i es va pensar crear este nou projecte per a celebrar que fa 20 anys que van aixer cortuns. Seran dues jornades molt familiars que, entre altres coses, comptaran amb concursos d'actuació de cosplay, una passarela cosplay, ídol i cosplay infantil, com ha comentat el director de Cortus Gandia, Alessandro Durso. Estoy haciendo E, intentar de, um, pensar siempre que, es, que parte del público será de Gandia. Y que en día es una ciudad muy familiar. Entonces la idea es de hacer como un, un híbrido entre un clásico salón del manga que atrae todo el público manga, pero dando también muchas actividades para las familias, porque a los niños le encanta la idea del manga. Tendrá al volante 50 convidados entre los actores de doblaje, cosplayers, TikTokers, creadores de contingut y escritores provenientes de toda España. També es podrà gaudir d'activitats com ara tornejos de Pokémon, arcades, videojocs, tallers, jocs de taula, soft combat, escape rooms, xerrades, fotocall, etc. Un altre dels atractius de la iniciativa serà l'àrea Food Truck de Menjar Asiàtic, habilitada per acabar de crear l'atmosfera manga en tot l'espai, i la zona de tallers i de jocs de taula. En total hi haurà més de 25 activitats repartides entre el pavelló i el recinte i 40 artistes que exposaran les obres. Pel que fa als visitants, la regidora de Turisme i Cultura, Balbina Sendra, ha assenyalat que sense haver tancat encara la venda d'entrades, ja hi ha reservades 60 habitacions per a l'organització i els convidats i unes 300 pernoctacions en hotels i càmpings de gent d'Alacant, Castelló, Múrcia, Barcelona, Sevilla, Granada o fins i tot Madrid pense que és tot un, bueno, un honor per a la nostra ciutat i un goig perquè al final eh, és obrir una altra via que avui en dia a nivell turístic i a nivell cultural eh, no tenim. Turísticament, què suposa? A falta de tancar la venda d'entrades, que estem tancant encara perquè, com comentava Alessandro, la gran quantitat d'afluència d'entrades de, de que s'estan venent, eh, també suposa pernoctacions en els hotels de la nostra ciutat Frutas Amador patrocina els esports. L'Ajuntament de Gandia reparteix 200.000 euros en subvencions ordinàries als clubs de la ciutat. Des del consistori repeteixen la mateixa quantitat que l'any passat amb uns marems marcats per a ser els més justos i democràtics possibles. Així doncs, les bases d'aquesta ajuda econòmica passen pel foment de l'esport base, l'esport femení i l'inclusiu, així com ajuda als esports minoritaris, també el nivell competitiu de cada club, l'ús de les instal·lacions esportives municipals o la col·laboració de cada entitat esportiva de la ciutat amb més organitzats per altres clubs. Destaquen com a clubs amb major subvenció econòmica, més de 7.000 euros, el Natació i Esports Gandia, l'Units pel Bàsquet Gandia, el Safor Teica i el Club de Córrer El Garbi. També destaquen algunes absències per falta de documentació necessària per a poder optar a aquestes ajudes, com el Club de Futbol Gandia, que no rep cap subvenció pel fet de que no té al dia el pagament de la Seguretat Social pels contractes de seus jugadors del primer equip i també del cos tècnic. Aquestes ajudes caldrà sumar en pròxims dies la següent subvenció extraordinària per esdeveniments esportius i també la dels equips d'Elit. Amador ha patrocinat els esports.